Dia perfecte per sumar 3, dia perfecte per deixar una mica d'espai entre un rival directe, perquè vulguis que no, ni que la següent lligueta no ens enfrontem amb ells, sí, a nivell classificatori estarem a la mateixa lligueta, per tant, és el que parlàvem, és important sumar punts abans de la lligueta i crec que diumenge és un dia on els dos equips ens juguem molt. Sí, és cert, si mires els últims resultats, empat al camp del Manresa, guanyar 4-2 a l'Europa a casa, l'Europa és el líder i guanyar-lo no és fàcil. Un equip que des del canvi d'entrenador amb Calderé sembla que hi ha hagut un canvi de dinàmica, on no havien acabat de trobar 2-3 resultats positius amb tota la temporada amb els altres entrenadors que van tenir, i ara des de l'arribada de Ramon doncs sembla que hagin agafat aquest plus de confiança. Evidentment guanyar l'Europa a casa 4-2 i empatar al camp del Manresa, que no és un camp fàcil anímicament, crec que li ha anat molt bé. Però bé, nosaltres també tenim les nostres armes, els nostres arguments, també estem fent les coses molt bé últimament i anirem a competir-los el partit i intentar sumar 3 punts. Crec que és un entrenador que ha tingut 3 anys, un entrenador que m'ha marcat moltíssim, un entrenador que els 3 anys que he estat amb ell el meu rendiment ha sigut màxim sempre, i que, bueno, evidentment, com tots, té les seves coses bones i les seves coses no tan bones, però sí és un entrenador que treu rendiment de seguida als jugadors que té, a base de fer molta dinàmica de grup, de tindre el vestuari molt controlat, de saber sempre en cada moment què necessita l'equip, i bueno, és la primera vegada que ens podem enfrontar com a entrenadors. Per mi també és un partit especial perquè és un míster dels que he tingut, dels que tinc molt bona relació, inclús anem anant parlant, per tant per mi també és un dia especial poder jugar. Jo quan parlo amb ell moltes vegades li dic mestre i em diu que no li digui mestre, que no li agrada que li digui mestre, però bueno, tenim bona relació i per mi serà un partit especial. Bueno, és un camp molt similar al nostre, per tant hi estem bastant acostumats a jugar en un camp d'aquestes mides. No crec que sigui més petit que el nostre, i si ho és molt poc, però bueno, nosaltres estem acostumats a competir al Vilar. Sí que no estem traient els punts que voldríem, però bueno, anirem a intentar-ho. Evidentment crec que serà un partit molt disputat, on el que estigui millor posicionat, on el que sigui capaç de fer amb les segones jugades i a partir d'aquí atacar, i sobretot el que estigui acertat de cara a porta, tindrà moltes opcions de guanyar. El problema és que ells els 2 últims partits han fet 4 gols i nosaltres els 6 últims partits no hem aconseguit marcar. Per tant, l'objectiu pendent el continuem tenint des de la setmana passada, però intentarem anar allà i fer-ho, per què no?